que destacaria de fet la residència d'infermeria familiar i comunitària a la unitat docent multiprofessional de Barcelona X ha estat que en tot moment m'he sentit molt acompanyada, han donat resposta a les meves preguntes i sobretot destacaria que tots els CAPs que ofereixen per formar els residents d'infermeria tenen molt de potencial.